Benvinguts al Friki Online, càpsula número 150. Seguim amb Panini, però ens anem a Marvel. I ens anem amb aquestes sèries que es diuen Must Have, que hem de tenir, amb una recopilació d'un clàssic. El Castigador, The Punisher, del gran Garth Ennis i el malaurat Steve Dillon en el dibuix. Molt divertit. Com tots sabem, què és el Castigador? El Castigador és un assassí, un psicòpata, que es dedica a carregar-se dolents. O sigui, s'agafa la llei pel seu propi cantó i dedica a eliminar mafiosos i tot això que ens trobem. Què fa el senyor Garth Ennis amb aquest personatge? El porta a l'extrem. En fa una ultraparòdia i el converteix en un superpsicòpata. Divertidíssima, ja us dic, violència raudals, brutal i sense concessions. És un no parar de tirotejos. Per cert, les portades són molt xules, les portades també les tenim, que són de Tim Bradstreet, i ja les tenim aquí a dins, a més sense el que són els títols, les podem gaudir perfectament, i fer unes portades molt xules i molt serioses, per dir-ho de manera, comparat amb el caire humorístic que té la sèrie. La sèrie, ja us dic, és una sèrie d'humor salvatge, quan Garth Ennis es deixa anar, per dir-ho de manera, i està completament desbocat. Aquest Castigador té en aquest episodi, bueno, en aquesta sèrie, que es diu Bienvenido Frank, que no us havia dit, el títol de tota la sèrie recopilada és Bienvenido Frank, perquè és el nom del Castigador, Frank Castle, doncs li ha agafat mal rotllo, bueno, li ha agafat la banya ficada amb una família de mafiosos. I què vol fer? Carregar-se'ls a tots. Mentrestant, aquells mafiosos també intenten d'aconseguir reforços i cada vegada hi ha més tiros i la cosa es va embolicant més i les morts són més salvatges. Al mateix temps tenim els veïns del senyor Frank Castle, que conviuen amb aquest assassí psicòpata i que ell tampoc vol que els hi passi res perquè serien danys col·laterals, que ell en diu. I també tenim que la seva fama, aquests assassinats que està fent a Nova York, està creant adeptes i seguidors. La qual cosa ja veurem com n'acaba sortint tot plegat. Molt divertit, molt salvatge i ja us dic, molt recomanable si voleu passar una estona burra i amb aquest humor, evidentment, gruixut de Garth Ennis quan es posa a deixar-la anar al seu lliure albir. Salut i a llegir còmics.